Em sento una emoció molt gran, hasta inclús una desil·lusió, perquè jo havia fet una jugada que era per perdre el Coto. En l'any 2000, en l'any del capità dels Maseros, ja van guanyar i ara pues dona gust tornar a sentir l'ambient i tornar a sentir aquestes emocions tan fortes. No ha canviat res, perquè en aquella anàvem molt darrere i vam anar recuperant i va acabar com esta. En aquella anàvem perdent 3-1 i van recuperar 4-3. I la final 3-3 i en el desempate 2-2 i molt igualades les partides. I més igual aquesta ja ho heu vist que no ha pogut ser. Emoció a tope. El dia que ens anaven a flor de pell. Bueno, així. Per la responsabilitat de que tinc un company molt bo jugant a Coto i si haguerem perdut per la jugaixa que... No, no té importància perquè... No m'ho haguera perdonat a la vida. Ell me'n perdona a mi moltes també i jo li tinc que perdonar alguna a ell. O sigui, que estem ahí compensats. Pam, pam, rebar, cantar 40 i triomfar, agermana les entitats partida a partida. Al final de tot, sols dos han quedat. I com sabeu, declarem subcampió del trofeu a la final Marrakeix. Genial. Els representants de la fila, Montañedro. ¡Vamos!